Bon dia, Bocantes. Ja estem a la tardor i el temps ens està passant volant. De fet, aquest setembre a nosaltres hem anat de bòlit completament. Si fem una mica de repassada, vam començar el mes fent un sorteig per celebrar el primer aniversari del nostre compte d'Instagram, que va anar molt bé, va participar molta gent, però bé, també va ser molta feina. Després va haver-hi la setmana del llibre en català, que bé, com ja sabeu, per nosaltres és la festa major. Vam anar-hi, ens hi vam firar de valent i a més doncs, vam gravar un vídeo que us deixem per aquí dalt per si encara no l'heu vist. I bé, finalment hem passat uns dies a Bucarest, el primer viatge que fem després de la pandèmia, i també vam gravar un petit vídeo en una llibreria molt especial d'allà que hem Superxulo. deixat a Instagram d'aquests on tours que gravem a vegades. I amb tanta activitat, la veritat és que ara cal frenar una mica i fer una mica de balanç. De fet, en el nostre compte d'Instagram, que té només un any, ja passem dels 2.200 seguidors i estem molt contents. Ens agrada molt les ressenyes que fem, fer-les i preparar-les. Portem més de 100 llibres ressenyats, però això és feina. I aquest compte de YouTube també estem flipant bastant perquè ja passem dels 300 subscriptors. I ho fem perquè ens agrada, però sí que és veritat que hi ha un curro darrere de muntar els vídeos i tot plegat, no? Llavors, d'ara en endavant, què? Doncs bé, mira, jo per començar em plantejo tornar a llegir llibres que no siguin en català, perquè jo vaig fer una petita aposta amb mi mateix d'intentar llegir 100 llibres seguits en català, tant originals com traduccions, i bé, ho vaig aconseguir, però ara mateix ja em porto més de 120, em sembla, i bé, l'últim llibre que vaig llegir que no va ser en català va ser aquest, en anglès, My Name is Lucy Barton, de l'Elizabeth Strout, i des de llavors doncs, ha passat bastant que no he tornat a llegir. Llavors, ara que ja he superat el meu repte personal, les meves coses, ja que tenim per casa aquesta edició en castellà de La conjura de los necios, del John Kennedy Toole, doncs he pensat, mira, és un llibre que s'ha de llegir en algun Sí, moment a la vida, és molt bo. tu ja l'has llegit, És molt oi? bo, sí. I jo no l'he llegit mai, crec que potser serà el primer llibre no en català, diguem, que llegiré properament. I ves que no faci també una rellegida a Per 100 refrescar-lo. notícies de Gurb, ja que la Laia el va llegir i ressenyar recentment a Instagram, doncs mira, potser també li faig una llegideta. Home, 120 llibres en català seguit són molts, però bé, llegir en castellà també estarà bé. Això sí, bueno, les ressenyes seguiran sent en català. Bé, d'això, havia pensat que potser ja que llegeixo llibres en castellà, potser podíem fer alguna ressenya també en castellà, no creus? Bé, vols dir? Bé, a veure, no per canviar, però jo crec que si fem algun contingut en castellà, potser algun vídeo fins i tot, segurament arribarem a més gent i segurament rascarem també algun seguidor més, no? Ja, però bé, jo pensava que fer-ho en català precisament era important per Sí, nosaltres, no? és important, clar que sí, però bé, fer en castellà ens ajudarà a créixer una mica, que no hi ha cap mal, no?, intentar créixer. Ah, no sé, potser sí. Oh, que és gros, això! Què ha És passat? molt gros! Els Bookhunters! Sí, els nostres amics, Sí, que sí. es passen al castellà, que a partir d'ara Sí, volen fer crítica home. literària en castellà, diuen De potser. debò? De Sí, ho debò? diu No, aquí. home, no! Nosaltres que hem caigut, que s'han canviat al castellà. Que no No. tenim res en contra del castellà. No, Ja ho esclar que sabeu, no. sempre ho diem, eh? Però no pot ser, nois. És Ens hem molt de mantenir en important. És català. molt important. I per què? Mireu, us donarem com a mínim tres raons perquè us mantingueu en català. Som-hi! La primera és una raó de tipus econòmic, si Ah, sí, que voleu. en saps d'això. Sí. Mireu, és veritat que si ho fas en castellà, és clar, tens molt més mercat, pots arribar a molta més gent. En Però anglès. penseu una altra cosa, és clar, en anglès. Penseu una altra cosa. També hi ha molta més gent que en aquest cas fa crítica literària en castellà. Per tant, teniu molta més competència. És a dir, Ah. que podeu arribar a molta més gent, sí, però també és més difícil. Tindríeu més mercat, doncs. Exacte. En canvi, en català, és cert, hi ha menys mercat, sí, però alhora també som menys gent-ne. Per Si tant, destaqueu, exacte. oi Per que tant, creiem que sí? és important també des d'un punt de vista econòmic centrar-se en aquest mercat, per dir-ho d'alguna manera, més petit però amb menys competència. Ah, i us donarem un segon motiu, Segon evidentment, motiu. el motiu que defensem, la biodiversitat lingüística. És que les llengües, cada llengua és importantíssima. I clar, és una, representa una forma de pensar, utilitza un lèxic molt ric i interessant d'aprendre, representa una forma genuïna, no?, de veure el món, una cultura. Home, és que hem de donar visibilitat al món de la nostra llengua, del català, que és molt important, com totes les llengües. És molt important que Exacte. estan morint les llengües, que tenim menys de 6.000 llengües, que estan desapareixent. Home, no comencem així. No, penseu que cada cop que desapareix una llengua, perquè la gent la utilitza menys, com en aquest cas, això que us esteu plantejant, si us plau, fa que es perdi una visió única del No, món. home, no pot No, no, no. ser. I encara tenim un tercer argument, molt simple. Perquè és la nostra. La llengua catalana és la nostra, és la d'aquí. I per tant, Evidentment. és normal que ho fem amb la nostra llengua, amb la nostra llengua pròpia.
Sisplau. Doncs llavors jo puc fer les coses en francès, no? No, no, no. Ja sé que ets francesa, no. Però no... No, on es viu, no. Clar, evidentment. Esclar, exacte. Si us plau, creiem que és molt, molt important continuar treballant, utilitzant les xarxes socials en català. Mira, saps què? Què? Si no volen fer això, doncs sí. Mira, fem-ho nosaltres. Jo crec que seríem capaços. Ah, de Book Hunter. Home. Home, sí. Som de lletres, som de llengües, sí. Llegim de som-hi. No deu ser tan difícil. Vinga, va, ara veurem, anem a recomanar un llibre. Vinga, va, quin llibre estàs llegint? Mira, aquí. La vida promesa. Fantàstic, de qui és? Enric de Ruela. No, la Ruela no, la Reula, és l'Enric, la Reula, home, l'Enric, la Reula. La Reula. No passa res, no, ens hem despistat. I de què va el llibre? Va d'un personatge que fa la promesa d'una vida i va al mar. I és un llibre que té una... Això, una coberta, unes pàgines... Una bonica, una... No. És igual, deixem-ho estar. Esperem que els Book Hunters continuïn en català i que ho continuïn i fer ells, perquè si ho hem de fer nosaltres, malament ratlla. Malament. Encara, i això és el quart motiu per al qual els Book Hunters no poden deixar d'utilitzar el català. Perquè si no ho faríem nosaltres i seria horrorós. És això. És a dir, que si us plau, continueu en català. Som-hi! Llengua ferits. O Book Hunters. Som-hi. Som-hi. Doncs bé, Sergi, ja ho has vist. Els Llengua ferits t'ho han deixat molt clar. És molt important que seguim fent continguts en català. Doncs sí, és important no canviar la llengua. Es pot llegir en qualsevol idioma, tant de bo nosaltres poguéssim fer-ho en moltes més llengües sí. de les que sabem, que són poques, però bé, a l'hora de parlar dels llibres, doncs és important que ho fem en la nostra pròpia, que és el català. I bé, en realitat, tot això era una mica de teatre perquè no hem tingut en cap moment, no us espanteu, la intenció de canviar la llengua. En realitat, hem volgut col·laborar amb els Llenguaferits, ens ha fet molta il·lusió que volguessin participar en aquest vídeo, perquè són uns cracs, en saben moltíssim de la preservació del català, i ells eren els ideals per explicar-vos això, millor que no pas nosaltres. I sí, això també ens obre la porta a parlar-vos d'una cosa que és el Reducte Català. Això del Reducte Català és una comunitat de gent molt maca, que s'ha format a Instagram, que fan ressenyes de llibres en català, o parlen de literatura, qualsevol tema relacionat amb llibres, sempre en català. També fan servir altres llengües, però en totes les publicacions que fan, fan servir el català. I bé, doncs promouen iniciatives, fan lectures conjuntes, i bé, nosaltres en formem part, i estem molt contents de formar-ne part, perquè sobretot el que fem és pinya. Entre un oceà de castellà, diguéssim, a la xarxa, hi ha una gent molt tossuda que segueix fent les coses en català i estem orgullosos de formar-ne part i bé, molt contents de tota la gent perquè es fa molt bona feina de divulgació i bé, us animem a que si sou d'aquesta gent que us informeu a les xarxes de quins llibres llegir, potser llegiu algunes ressenyes per agafar idees, busqueu a Instagram el hashtag el Reducte Català i allà en trobareu moltes i de molt bones, ja ho veureu. Sí, perquè a més moltes vegades hi ha llibres que no sabem que també existeix l'edició en català i en el Reducte doncs això és una cosa que molts cops tenint en compte i segurament descobrireu coses que no sabíeu. I bé, així en general només ens queda dir-vos que us animeu a fer servir el català a les xarxes, que si teniu pensat obrir algun tipus de compte, doncs, per exemple, temàtic, com per exemple, no sé, de llibres... Per exemple. Per exemple. O per exemple, a YouTube, voleu obrir un compte de BookTube, que són molt poquets, doncs que ho feu en català. Perquè, com diem, és important aquesta preservació de la llengua. Així que res, fins aquí aquest vídeo, esperem que us hagi agradat, i ja ho sabeu, llegiu, que el món s'acaba. Ei, i som-hi, eh? Som-hi!